Des del punt de vista no solament escolar, sinó també des del punt de vista humà, crec que és el més convenient, que cada persona tinga en el seu territori en el que viu, faci ús de la seva llengua com correspon i com toca i com fa. La veritat és que potser semblarà gros, però igual, com un francès fa en París, o un anglès fa en Londres, o un rus fa en Moscou. El mateix n'entenc que igual hauríem de fer en Xeraco o en València. Si en 25 anys que portem de la llei d'ús i ensenyament del valencià, la mitjana d'escolarització en valencià i immersió lingüística és del 25%, no podem esperar 75 anys més per a, d'alguna forma, normalitzar el sistema educatiu. L'ensenyament en valencià sobre l'escola en valencià tenia que ser algo normal. En Albacete no se qüestiona ningú si l'escola en castellà té que ser lo normal o l'escola ideal o no sé què, és un poquet rocambolès, no?, kafkià. Si la Generalitat va darrere d'allò que estan fent determinats ensenyants i determinats grups d'ensenyants i de pares, doncs difícilment està apostant per una escola que és la que cal en aquest país. Eres tu la que fa viva o no? I és a través de la relació amb tu que se fa el valencià viu, no? Que se posa, s'aprèn. Escola renovadora, escola en valencià i amb possibilitats d'aprenentatge de moltes altres llengües, valencià i castellà, i altres més, i això cal una aposta ferma i dedicar-li molts recursos. Jo crec que reprendre aquest sentit de la llengua viva, jo ho trobava molt viu en molts mestres. I aquesta gent és la que d'alguna manera resisteix, d'alguna manera llança noves propostes i la que té aquesta capacitat de creativitat, d'imaginació suficient per a transformar les coses i provocar autèntics canvis, autèntiques revolucions. En temps de postguerra, és a dir, després de la Guerra Civil, passen uns anys que són uns anys de silenci, uns anys de desconèixer-ho tot, uns anys en què l'ensenyament, òbviament, era l'ensenyament només en castellà i dins dels criteris del nacional-catolicisme que imperava. I als anys 60 hi ha uns mestres molt jovenets, o inclús alguns estudiants de magisteri, que es plantegen que volen fer una escola diferent a la que ells han viscut i una escola diferent a la que es coneix. Jo crec que en aquell moment era tan poquet el que se tenia que era res. Bueno, que era res no, que era la penalització. Veníem d'una llengua no solament oprimida, sinó reprimida i represaliada. Hi ha companys meus que per escriure en valencià un acte es varen enjudiciar, es varen encartar. O sigui, parlar en valencià estava penalitzat. En aquell temps hi havia un dirigisme institucional, polític. Per tant, qualsevol cosa que canviara era més bé, no diré un perill seria una paraula massa forta, però era quasi un inconvenient, era una marca, era una cosa que el deixava. No tenia cap recompensa, no diguem econòmica en absolut, però ni tan sols acadèmica, que l'haguera pogut tindre, perquè era un reconeixement a una tasca d'actualització o d'innovació. L'autoformació doncs, va ser lingüística, perquè clar, es parlava en valencià, però mai ningú no ens havia ensenyat a llegir ni escriure en valencià, i autoformació pedagògica. Pense, la paraula analfabet té un component negatiu important, no? Però
Clar, no li diuen analfabet a un que no la parla, sinó a un que no l'escriu o que no la sap llegir, però sí que la parla. Havia aparegut la demanda de cursos oficials de formació del professorat, perquè clar, primer ens havíem autoformat o ens havíem format en els cursos de l'Horat Benat i altres cursos així, però calien cursos oficials que dotaren d'una titulació. Però com tants anys, semblava normal que tu parlares amb ton pare, amb ta mare, en el veí, en la veïna, en el veí del bancal del costat que estava treballant la terra i parlaves de les taronges o de les plagues o de lo que fora, però que després quan arribaves a l'escola doncs tenies que parlar en castellà o no t'hi canviant l'administració. Nosaltres en la pràctica diària anàvem introduint poquet a poquet utilitzant aquelles estratègies que podíem. I com ho fèiem? Doncs cadascú com podia. Per exemple, ens va ser molt útil la utilització de cançons. Nosaltres podíem ensenyar cançons en valencià a l'escola, doncs n'ensenyàvem tantes com podíem i més, i a partir de les cançons anàvem aprenent la llengua. Després, l'expressió lliure dels xiquets. L'expressió lliure moltes vegades era en valencià, i si era en valencià nosaltres l'aprofitàvem en valencià. Utilitzaven una cartilla que es deia cartilla Palau de lectoescritura, en el qual a base d'ideogrames el dibuixet, per exemple, ficava un grap de raïm i ficava uva, no? I entonces el xiquet aquell, que me recordo, li diuen Santi, decía, va Santi, ahí qué pasa, o ahí qué pone, ¿no? En castellà en aquella època, ahí qué pone, i el xiquet feia raïm, i dic, hòstia, i clar, jo volia que era uva, perquè ell ficava uva, no? I el xiquet feia raïm, i dic, hòstia, no, per favor, i raïm, i no havia manera, i al final, clar, arriba a dir, claro, si ficara raïm, el xiquet me diria raïm i podríem aprendre més fàcilment a llegir i a escriure. I d'ahí sorgeix la necessitat de plantejar-se l'ensenyament en valencià. O sigui, el xiquet té que aprendre a llegir i escriure en la seva pròpia llengua materna. Fer un valencià significava viure d'una altra manera a l'escola. I significa i continua significant. Perquè ha de ser la llengua viva i a través de nosaltres i de l'ús que fem d'ella, no? Algú sap què és una musca? I un romer, això sí que ho coneixeu, no? Qui vol plantar un romer? Un altre que li ajuda per l'altre costat. Laia, Carlaixà. Ves pel canto de terra. Es diu Petorret. Els pilars fonamentals de la renovació pedagògica, una escola arrelada al medi, oberta, viva, que se construeix a si mateix, de que escolta l'alumnat, de que l'alumnat és el protagonista fonamental de la mà del professorat, que el professorat recrea les situacions, que és un element viu, no? I no passiu. Clar, tots aquests eixos van de la mà de la recuperació lingüística, no? Del fet que el valencià siga no una llengua morta, no? La renovació pedagògica en el sentit d'adaptar l'escola als xiquets, de que el xiquet tingui més protagonisme, una escola més oberta, més activa, més creativa, més crítica i una escola en valencià. I ara què farem? Pues fer això, la caputxa de l'arbre. La caputxa de l'arbre? Sí, intenta-ho tu. A veure, ja t'ha caída, si fa falta. No. Jo crec que sí, tienes que arribar hasta allá. Ya, pero solo es un poquito ahí. Es diu copa, sí, es diu copa de l'arbre, això es diu copa. Però esta te falla. Ai, no pots estar. Hem sempre de fixar-nos en el que veiem. Molt bé, La nostra llengua és el vehicle que ens comunica en el territori, en la recuperació d'on venim, de qui som, de quina és la nostra herència, no? La gent no ho mirava massa bé l'ensenyament en valencià. Sí que hi havia una minoria de gent convençuda que portava xiquets i xiquetes a l'escola en valencià perquè creia que era
el millor per als seus fills, no ja sols per allò de la idea de fer país i tal, sinó perquè pensava que des del punt de vista educatiu, d'aprenentatge, de formació dels seus fills i filles, era millor una escola d'ensenyament en valencià, perquè veia professionals interessats, que se preocupaven de les coses, que dedicaven tot el temps que fera falta i un poc més, compromesos, i això als pares els agrada. Arrelar, que era una paraula que el seu origen agrícola, però lo de arrelar al medi també significava, tenia la comparació de que l'alumne intentara conèixer les coses que tenia al seu voltant, però en aquell temps era un concepte innovador. Els xiquets segurament, potser sabien més rius d'Àfrica que el riu que tenien en el seu poble. Anem a fer una escola arrelada a la nostra realitat. La nostra realitat és les nostres comarques, els nostres pobles, el nostre territori i la llengua del país. Veure quin objectiu necessites de coses a aconseguir en els xiquets en primària, però per al mig posar-li totes les vivències que vulguis per a que estigui aprenent amb alegria, que estigui feliç, que aprenga, però que li se queden a ell moltíssimes coses de vivències pròpies que són les que se quedaran. No se van a quedar en els coneixements, se queden les vivències, els significatius. Una escola més reflexiva, més crítica, més participativa, més renovadora, metodològicament parlant. Clar, l'alumnat el dotes dos instruments d'anàlisi de la realitat i de l'entorn que li van ajudar a tindre una visió crítica front a les coses i no ser simplement un borreguet que va per la senda que li marquen, sinó una persona autònoma que pensa per si mateixa, que actua per si mateixa i que té capacitat d'influir en el món que li rodeja. Des de l'escola se construeix, clar, és que és l'experiència més important que fa una criatura en la seva vida. L'escola en valencià ha sigut capdavantera sempre, si no el conjunt general, sí escoles molt concretes, però que coincideixen que són d'ensenyament en valencià. Arriba l'any 78-79 i per majoria en Almoines s'incorporem al programa experimental d'introduir el valencià com a llengua d'aprenentatge. Es van trobar en una situació que nosaltres no volíem de ser l'única escola que feia ensenyament en valencià en un determinat moment, degué fer que el nom sona per el temps que portem duant l'ensenyament en valencià. En aquell moment, des dels 80, visitàvem prou escoles, no per cap mèrit nostre, sinó a banda del mèrit que pogueren tindre, perquè eren l'única que tenia una experiència més continuada de portar l'ensenyament en valencià a les aules, i jo me recordo que anàvem a prou escoles. Per tant, va ser qüestionar-nos el tema de la llengua, però també qüestionar-nos altres elements de la renovació pedagògica. I així en aquesta escola sempre han anat conjuntament les dues qüestions, la renovació pedagògica i la llengua. Sempre n'hi ha una inquietud d'aprendre més. El mateix claustre el porta qui vol, perquè no s'obliga a ningú, però que sempre és una dinàmica en la que sempre estàs aprenent. Entonces, n'hi ha escoles que tota la gent està un poc parada
i el que tu el maneges costa un esforç molt gran perquè vas nedant contracorrent, no? I una escola com aquesta és el contrari, la corrent el porta que tu no el quedes aturat i que el maneges, perquè l'ambient és d'inquietud i això es transmet a la resta de professorat. Per tant, nosaltres vam assumir o vam assimilar la cultura de treballar en grup i d'intercanviar d'experiències. I l'hem mantesa fins ara, no? Un núvol amb la jacaranda, l'arbre de la jacaranda ahí y de estrechos de rayos de sol i així. Aquesta és la classe de 5è, vostè té una regla d'això. Treballar per projectes és això, és deixar, com si diguérem, l'espai de la classe en mans dels mateixos xiquets que en definitiva són els subjectes d'educació en aquest cas. Tu estàs sempre ahí mirant, posant els mitjans adequats per a que s'aconseguisca qualsevol cosa que se pugui aconseguir des de la classe. I sobretot el que més valorem és que vinguin molt a gust a l'escola i que tinguin ganes d'aprendre, que és el que a vegades les escoles, per desgràcia, maten, aquesta curiositat de saber en un ensenyament que és tan tradicionalista i tots els dies és el llibre o la còpia, i així no, així procuren que tots els dies siga diferent. Els xiquets tenen absolutament els mateixos interessos que nosaltres, el que passa és que no ho expressen de la mateixa manera. I si quan venen a una classe tu es dones veu i es diu què és el que t'interessaria saber o què és el que t'interessaria conèixer. Una mestra o un mestre pot anar observant quines coses són les que els xiquets els agraden, quines coses són les que sempre fan o sempre busquen, se van plantejant qüestions que després se van investigant. És la forma d'aprendre. Ells estan acostumats a aprendre que no val el que posen en un llibre sol, és d'anar per ahí, sinó ells estan acostumats que puc aprendre en el llibre, però puc aprendre preguntant-li al meu veí, a la meva veïna, o anar a l'ordenador, o anar... Saps? Que no només és la fulla que em dones tu a mi, no és només el que val, sinó que puc buscar per un altre lloc. I dels altres llocs, quan ixen les dudes, i fan i per què ella posa allà i tu dius això? I és quan jo trobo que aprenen més, els desperten. Hi ha pares que es pensen que l'educació és cosa dels mestres i no. L'educació és cosa dels pares i tenen part els mestres, jo ho veig així. Són els fills d'ells, són les filles d'elles i tu tens la sort de que durant un any, 2 anys o tota l'escola te'ls deixen per a que treballes amb ells. Tenim la porta oberta per a fer tot el que vulguem i entonces així, una volta t'involucres i tal, el sents com en casa. Tenim una cultura de cooperar d'igual a igual entre l'AMPA i l'escola. És un ambient com més familiar i on es busca la iniciativa i la participació d'ells. Entonces, el que així puguem estar també mestres i pares, en ells tenen un ambient ahí molt gratificador, que ells van, es senten, no sé, suposo que més a gust, més com en casa. La Junta de Delegats és la que coordina totes les propostes que ixen des de l'alumnat, des de les classes. Des de les classes arriben a la Junta i la Junta és la que decideix d'aquestes propostes quines es fan i quines no. El tercer d'infantil té alguna cosa? No tirar coets al nostre pati. El infantil? Que no volen que tiren coets a l'infantil. Podríem fer un recinte per als coets en una vall i tot. I al final cada fall és ahí el recinte tiren coets. La Junta pot proposar algun tipus d'activitats que pensa que és interessant, passen a l'assemblea de cada classe i retornen quina ha sigut la decisió que han pres sobre aquesta proposta. No tirar coets al pati infantil en falles. Recordeu que ho vam estar parlant? Què passava? Que estava tot ple de trossos
De paper. Per tant, sí que hem aconseguit que per a l'any que ve es proposa tirar-se en un altre lloc, per a que no ens embruten el pati infantil. Qui vaig als ordinadors que vigile antes d'entrar i si és el dia abans tindrà la culpa. No, A veure, què vol dir això? refereix a que, mira, uno está en la tabla del ordenador, clica algo, construimos, el curs que visa, està tancat, doncs ja se sap que ha sigut el curs que estava davant. I si no s'han donat compte, i un altre bé, en què temes si mateixos, doncs pagant amb això. L'objectiu de la Junta és que senten a l'escola com a que ells pertanyen a una escola, a un fet social, i que són responsables també del seu funcionament. I el segon objectiu, que practiquen ja la democràcia, però que la practiquen, no que siga una part teòrica, sinó que es viuen accions o moments en què la democràcia s'ha de resoldre de forma democràtica situacions que es presenten. Nosaltres el que intentem és tindre una capacitat crítica en la Junta per a transformar-los en el que nosaltres entenem que seria una societat amb valors més digna. La llei d'ús i ensenyament valencià fa possible, fa oficial, fa legal el valencià a l'escola. Hi ha gent que veu la botella molt més plena, però nosaltres la veiem que és una botella que s'ha omplit molt a poc a poc. Jo crec que sí que hem aconseguit tirar endavant moltíssimes coses que teníem en ment en aquella època. El que passa és que el projecte és tan llarg i tan dur que n'hi ha moltes pedres pel camí i ja sabem que tota pedra fa paret, però les pedres del camí molesten. Arriba un moment en què políticament les coses canvien, tenim un estatut d'autonomia i a partir d'ahir és possible elaborar una llei que l'any 83 es va aprovar i aquesta llei donava ja la possibilitat legal, per una banda, de que el valencià fora com a assignatura obligatori en tots els centres d'ensenyament i per una altra banda donava la possibilitat de que s'introduïra l'ensenyament en valencià. Les coses no canvien per lleis ni decrets. La llei d'ús està perquè l'experiència en el carrer feu possible i necessari editar les lleis. Les lleis es transformen perquè la vida es transforma. Hi ha sectors socials valencians que ho reben molt bé i hi ha pares i mares que diuen mira, per sort ja el meu fill ja el puc escolaritzar d'esta manera o de l'altra, però hi ha sectors que es resisteixen, hi ha sectors que no només es resisteixen sinó que són contraris. És a dir, ja coneixem, hem recordat experiències per sort que ja queden lluny de forta oposició de sectors socials que no sempre eren pares i mares, en alguns pobles que feien molta campanya en contra de l'ensenyament del valencià i en valencià. Allà on s'ensenyava en valencià o es volia introduir l'ensenyament en valencià, el que s'estava fent era anar en contra del castellà i que els xiquets no sabrien mai castellà, el qual és absolutament fals perquè precisament és el contrari, com bé sabem. Molts mestres ho passaren molt malament perquè hagueren de pagar molts focs d'aquest tipus i hagueren de combatre la irracionalitat amb pedagogia i això és difícil a vegades, no? Se té que estructurar tot el tema del sistema educatiu en base a les necessitats dels diferents contextos del país. Se pensa en estructurar un model educatiu que tinguera com a basament 3 programes bilingües. A banda del programa d'ensenyament en castellà, el que tenen les comarques castellanoparlants, n'hi ha 3 programes bilingües. Un programa que és el programa d'ensenyament en valencià, PEP, que és el que se dona a alumnat valencianoparlant que inicia el seu procés d'ensenyament, s'ensenya a llegir i escriure en valencià. Després hi ha un altre programa que és el programa d'immersió lingüística, el que s'anomena el PIL. El programa d'immersió lingüística va dirigit a alumnat d'origen castellanoparlant, s'ensenya també
a llegir i escriure en valencià, encara que la seva llengua d'origen siga el castellà. I el tercer, que seria el programa d'incorporació progressiva, el PIP, que es tracta d'alumnat que s'ensenyen a llegir i escriure en castellà i s'incorporen després, a poc, àrees en valencià. Jo crec que els polítics que signaren la llei d'ús, doncs, feren a la baixa, no? És a dir, val, anem a fer possible la legislació de respectar la gent que vol escolaritzar-se en valencià. I anem a fer-ho possible, no? Però, clar, és que la llengua del valencià no és per a un sector. No volem dos tipus de valenciania, no? Sinó que constituir-se com una comunitat normalitzada vol dir que són valencians tots i totes. Nosaltres a la Comunitat Valenciana no tenim un sistema monolingüe, sinó que tenim un sistema bilingüe de respecte al nostre Estatut d'autonomia, que diu que tenim dues llengües que són cooficials a la Comunitat Valenciana, que són el valencià i el castellà. Tenim diversitat de programes que es diuen programes d'educació bilingüe i, a més, tenim uns per a la zona valencianoparlant i altres per a la zona no valencianoparlant, segons la llei d'ús. En aquest tros ja, l'administració està discriminant a la població, està d'alguna forma tratant en desigualtat a uns habitants i a uns altres, perquè tots tenen dret a conèixer i a aprendre les dues llengües oficials. Crec que per al valencià no ha afavorit el tindre dues línies. A lo millor ha tranquil·litzat, ha llevat problemes, en el sentit de que aquelles persones que no tenien la necessitat d'aprendre valencià s'ha estalviat un problema de sensibilitat, diríem de treball a fer, no? El que es té que fugir sempre és de la imposició, perquè si nosaltres volem imposar el que els pares lliurement no escolleixen, no seria una bona política lingüística. Nosaltres partim sempre d'una política lingüística basada en la llibertat dels pares. Què és el que passa? Que en algun moment el programa d'incorporació progressiva era molt provisional, però s'ha convertit en l'excusa per a no fer valencià. En la Comunitat Valenciana aquesta diferenciació té que subsistir, perquè si no hi hauria una mancança de respecte lingüístic en les diferents zones valencianoparlants o castellanoparlants. No som un sector o una fracció, saps? És com si l'aire o l'oxigen dius, no, uns respiraran un oxigen. No, si és bo per tothom. L'alumnat que s'ha escolaritzat en programa d'ensenyament en valencià o immersió lingüística, al finalitzar és el que realment és bilingüe. No diguem nosaltres, els professors ni Escola Valenciana, sinó el mateix Institut Valencià de l'Avaluació i la Qualitat Educativa, l'IVAQUE, que dependeix directament de la Conselleria. Una comunitat autònoma que ja és bilingüe ajuda molt a introduir una tercera llengua, que nosaltres estem convençudíssims que té que ser l'anglès, perquè l'anglès s'està convertint en llengua franca. No podem estar parlant de trilingüisme, de plurilingüisme, si l'alumnat encara no és bilingüe. Estaves en una escola que tenies doble línia i veies que se t'omplia la línia en castellà, però la línia en valencià no s'omplia, doncs paties fins que arribaves a tindre un nombre suficient d'alumnat. Veies com primer havia més dificultats per omplir les aules en valencià i que després això s'anava canviant i ha arribat un moment en què s'ha girat la tortilla. I resulta que s'omplin ja actualment molt pront les línies en valencià i costen més d'omplir les línies en castellà. És a dir, això és fruit d'una normalització de la situació. I dissortadament el que passa és que últimament no hi ha prou oferta per a la demanda que hi ha i això és un problema que l'administració ha de resoldre. Perquè la gent el que vol realment és el centre. La gent vol un centre que tinga condicions, que tinga menjador, que estigui a prop de l'abuela. I el tema lingüístic ve afegit. I no puc anar a ensenyament en valencià i em diuen no, és que no té vostè ensenyament en valencià perquè ja s'ha cobert l'oferta. Ara vostè on vol anar? Ensenyament en valencià a 2 quilòmetres de sa casa? Em diu, no, jo me quedé en incorporació progressiva. Clar, la idea és planificar d'alguna forma l'oferta educativa en valencià.
Quan se fa un exercici de planificació, es fa en una zona, no es fa centre a centre. I llavors, per respectar aquesta llibertat lingüística, tens que veure que a la zona hi hagi possibilitat de matriculació en línies PIP i en línies PEP. Si agafes un centre, evidentment, pot ser que en aquell centre diguis home, doncs aquí cabria una línia PEP, però el que tens que veure és la zona. En aquests moments hi ha una enganyifa. Primer, l'administració rarament oferta ensenyament en valencià i després, quan els pares el demanen, el recondueixen perquè no hi ha llocs escolars en valencià. Jo em penso que el que Escola Valenciana vol dir és que hi ha centres que ells pensen que haurien tenir tot de línia PEP i nosaltres no els hi hem autoritzat, però és perquè l'exercici està fet de diferent manera. Nosaltres ho fem per zones i segurament ho fan per centres. Bé, no se pot matricular, tota la gent no se pot matricular en valencià, no hi ha prou oferta, és el 25% a soles de l'oferta. I en general està sempre en la pública i les concertades que tenim són xicotetes excepcions. Encara les dificultats continuen sent. O sigui, se fa tot a base de que l'administració i els plans d'estudi, diríem, la norma no ajuda. Continua sent un entrebanc, un rodatge, has de sol·licitar, però com és possible? El panorama és de futur, parlant dels programes bilingües, és que caldria avançar en el disseny d'aquests programes bilingües, perquè la realitat educativa, la realitat social del País Valencià de fa 25 anys no és la realitat actual. Bueno, jo tinc una notícia bona, una roïna i l'altra pitjor. Comença per la bona. Des de Santiago de Compostela ens criden per primera vegada per a ser defensar conviure. Antes de res, us apeteix que anem a Santiago de Compostela? El grup Xucurruc és un dels grups de treball que n'hi ha funcionant a l'Escola d'Estiu. L'Escola d'Estiu és un moviment de relació pedagògica, està dins de la Federació de Moviments de Relació Pedagògica del País Valencià, és una associació sense ànim de lucre, legalment reconeguda, tota la pesca. En el moment que deixes de dubtar i dius jo ja ho sé tot, no saps mai res. Vull dir, sempre tens que estar dubtant i dir de quina manera podem fer això, de quina manera podem millorar l'altre, i entonces tenim la necessitat, no més que curiositat, necessitat de juntar-nos i apoyar-nos uns en altres, perquè el treball en grup sempre és molt més positiu i traus molt més que si treballa individual. Nosaltres el que pretenem en aquests grups de formació és que millore l'escola en general. No solament 4 receptetes màgiques per anar món demà a la classe i aplicar-les, sinó que la nostra formació com a persones i com a mestres millore, que canvie, que siga més positiva i de més qualitat. No era suficient puntualment fer una escola d'estiu i funcionar 5 una setmana a l'any. I entonces per això els grups de treball treballen tot el curs en seminaris. I a partir d'ahí, un poc en l'escola d'estiu, igual és portar alguna persona puntual que t'aclarisca dubtes que has tingut, o en alguns anys nosaltres hem fet alguna experiència, aportar les nostres experiències a gent que no estan en seminaris i que volien sentir un poc el treball que estàvem fent. Tots sabem que fora tenim moltes coses que fer, el que passa que tenim el cuquetice, el que he comentat antes, d'aprendre més coses i de tindre més informació per a després poder aportar-ho als xiquets i les xiquetes que tenim en classe. Estem fent un treball pioner, que així la comunitat no se m'ho reconeix, però en altres llocs d'Espanya sí, vull dir-te. Este any hem estat en un congrés internacional d'educació infantil, que és privat, i ens van cridar, una vegada vam anar i ens han cridat perquè anàrem. I volia que anàrem fins a Mèxic a fer la mateixa conferència, i nosaltres no hem pogut anar. Però de Santiago de Compostela, estàvem comentant-ho ara, però ja ens han cridat per parlar també de matemàtiques, dels treballs. Nosaltres hem fet treballs d'investigació en el grup Xucurruc, que han sigut pioners i han tingut reconeixements de prèmits. I la conselleria ni ens ha dit ni gos que fas ahir, saps? I han comportat diverses publicacions, una de l'Ajuntament de Reus, una altra de l'Ajuntament de Lleida, que era un premi que competia en tesis doctorals i ens el van donar als mestres d'infantil. Enguany presentem el projecte i fa 2 setmanes o 3 ens entenem que no anaven a treure ajudes a la formació. Això ja ens quedem sense diners. I què passa amb l'escola d'estiu d'enguany? Entonces, les escoles d'estiu, fuera al cabo. De conveni econòmic. No somos políticos. Y nosotros diem, pues bueno,
hi ha diners estalviats i anirem campant conforme puguem. Enguany la fem conforme estava prevista, perquè no va canviar el que estem fent, que funciona la setmana és igual, que funcionen les coses igual, que estava tot previst, i l'any que ve ja veurem com ens ho plantegem. Notícia d'avui. Tampoc ens donen ni siquiera la formació. És a dir, una de les coses que teníem era, encara que no està subvencionat, nosaltres ho fem i rebem el títol de conselleria. Ni siquiera. Ni siquiera tampoc. Enguany, per primera vegada, ens han quedat sense subvenció econòmica i sense reconeixement legal com a activitats de formació. El curiós del cas és que quan han eixit tots els projectes conveniats, tots els convenis que ha firmat la conselleria, solament s'han exclòs els moviments més esquerrans, podríem dir, totes les escoles d'estiu, la d'Elx, la de València, la de Castelló, la de la Ribera i la de la Safor, un grup de treball de coeducació i una part de l'escola sindical Melcior Botella, que també coincideix en que som els que estem merejant-nos en la plataforma per l'escola pública i tota la pesca. Perquè realment això que nosaltres fem no es potència, perquè no ho volen, si ho volgueren ho potenciarien. No, doncs és perquè hi ha hagut un canvi de política. Nosaltres pensem que conveniem a qui es té que conveniar i cada un que faci els cursos que vulgui, però no és per res, sinó que la conselleria té una política que té que seguir i sense menoscabar la llavor que fa cada un. Cap raó. No n'hi ha per escrit cap raó. En l'annex en el que es publica els projectes exclosos posa 3 motius, però no diu a cada projecte dels que s'han presentat dins l'escola d'estiu per quin motiu s'ha exclòs. És que són crèdits, encara que no ens donen els crèdits, nosaltres ho farem igual. És una llàstima que això no continuï, una llàstima tampoc. És un greuge comparatiu que subvencionen a uns i a nosaltres no. És una prevaricació que estiguen anul·lant unes subvencions i un reconeixement a unes persones que estem fent, tu ho heu pogut comprovar, estem així treballant fora d'hores de classe per al nostre esforç i per al nostre gust, per a millorar una escola que no és la nostra, és la d'ells. Vull dir que és una miqueta contrari. Afortunadament tenim massa mitjans i massa recursos per a poder continuar, però que el lleven aquest reconeixement el dol una miqueta. Perquè realment el dret d'expressar-nos no ens el llevaran. No sabem si després això tindrà una repercussió en les generacions que vindran darrere, perquè la majoria de gent que estem així tenim una edat ja. Sí que s'incorpora gent nova, però no a lo millor de la mateixa manera. I es trataria això de que les generacions que venen de darrere també tingueren aquesta inquietud de no quedar-se soles en la tapaora, que nosaltres el que veiem és això, que l'administració planteja reformes i planteja millores, però que sols es canvia la tapaora, no es canvia el contingut de dins. I això és el que volem. Si volem millorar l'escola, no s'ha de canviar l'apariència, s'ha de canviar de veres. Jo, l'origen dels meus alumnes no és una dificultat, és un enriquiment. O sigui, per a mi no és una dificultat. L'aproximació que me venen no ha de ser una dificultat, sinó que ha de ser un intercanvi, no? És a dir, jo tinc això que oferir-te. La idea és moltíssimes llengües, però començant en la xicoteta, en aquest cas el valencià. Tenim a la contra la forta pressió social que tenen les altres llengües potents, com pugui ser el castellà
i en aquest cas l'anglès moltíssim també via internet. Avui en dia l'escola valenciana sí que té eines, recursos, estratègies i sobretot conviccions ètiques i morals profundes que fan que el tema de la immigració no sigui un problema mai en una escola valenciana. És a dir, si tota la gent que hem patit, o si tu estàs patint per ensenyar, per aprendre, per gaudir, utilitzar la teua llengua, tens una sensibilitat especial per entendre que la gent que arriba també té problemes en la seva llengua i també necessita ser respetada i tindre aquest dret a gaudir la seva llengua. Per tant, no se tracta d'imposar, no se tracta d'aculturar, d'imposar models culturals, sinó simplement d'agarrar la gent de la mà i compartir, i dir, mira, jo t'ensenyo coses i tu m'ensenyes coses. Jo et dic una paraula en valencià, tu me dius una en la teua llengua, en el teu idioma. I fem aquest canvi des de la idea d'igualtat, no de superioritat sobre inferioritat. A nivell internacional, a l'estat espanyol sols hi ha una llengua, que és l'espanyol, i ja està. Això a nivell internacional és això. Després, quan arriben així, es tenen que explicar tota l'altra situació. I n'hi ha gent molt receptiva i n'hi ha gent no receptiva. Jo, emigrant que arriba a Espanya i soc pragmàtic, dic no, valencià a mi em serveix per a ben poquet, castellà tot el món m'entén, per tant, jo no vull aprendre en valencià, vull aprendre en castellà, vull ser pragmàtic. D'acord? I això sí que és un problema que tenim. Quan realment l'estratègia hauria de ser girar a l'inrevés, no? I dir, a veure, la llengua que tenim així, la llengua d'aquest lloc és el valencià, si tu vols sentir-te acollit, si vols sentir-te a gust entre nosaltres, el normal és que parles la nostra llengua. No és apuntar-se a una comparsa de moros o a una falla i ja està, no, és entrar a formar part de la cultura i no aprendre a fer una paella i ja està, sinó també parlar valencià. Lo qual no vol dir que no s'aprenga castellà també, per supostíssim, i francès, i alemà, i totes les llengües que uno pugui aprendre, clar que sí. L'escola ha anat molt per davant de l'administració en el que és l'acolliment als nouvinguts, elaboració de materials per als nouvinguts. Això s'ha fet i quan l'administració actual ha vingut a fer-ho i els mestres ja havien fet materials i Escola Valenciana en concret ha editat materials abans que els editara l'administració. Què fem nosaltres? Els diguem que se matriculen, que no tinguin problema, que a casa continuen parlant la llengua que parlen, que nosaltres els anem a ensenyar als seus xiquets en valencià, que aquests xiquets a ells els ensenyarem en valencià si volen també. El problema o l'assumpte un poc marejat que hi ha és quan una família ve i arriba a una localitat i, clar, li pregunten a quin programa vol apuntar-se. Si tu vens de fora, tu vols apuntar-te a l'escola, tu vols apuntar el teu xiquet a l'escola. En aquest cas, què volem? Que els xiquets s'integren i que a més parlen valencià i castellà? En ensenyament de valencià, si tenen que apuntar en ensenyament de valencià. A veure, dis-nos, què vas a fer? Molt bé, sàndwich de pollastre. Primer, la mayonesa on? famoses trobades de les escoles d'ensenyament en valencià són un bon exemple, no? Un bon exemple de que mares i pares, professorat més compromès o més implicat, l'alumnat, per supost, s'impliquen en una manifestació col·lectiva de dir assistem, reivindiquem el nostre dret a tindre un ensenyament en valencià, reivindiquem i volem fer veure i conèixer a la societat que l'ensenyament en valencià és un ensenyament de qualitat, és un ensenyament innovador, és un ensenyament capdavanter i que estem ahí. Jo crec que és una característica del nostre país el haver creat un moviment social que ha sorgit del món de l'ensenyament i de l'escola. A les diferents comarques apareixen entitats des de pares, mares, associacions, professionals de l'ensenyament, etc., que el que volen d'alguna forma és donar-li caliu i donar-li projecció a l'escola en valencià.
Per això naixen les festes per la llengua, les trobades. Les trobades el que fan és, d'alguna forma, reivindicar a la resta de la societat els valors positius que té l'escola en valencià. I això dura encara i continuen fent-se necessàries les trobades, des de, a lo millor, des de la perspectiva de donar un àmbit festiu i reivindicatiu a les necessitats que té l'escola en valencià. El fonament de lluitar per aconseguir normalitzar la nostra terra en la nostra llengua sí que està aconseguint-se, però costa molt. I com sabem que costa molt, ens ho hem de creure. Per això quan diguem la frase aquella del valencià és futur si vols. N'hi ha sectors molt conservadors que volen que l'escola continuï sempre igual, transmitint els coneixements que ja estan establerts i no creant res nou. I pensem que l'escola no té que ser això, l'escola té que estar en el context moment, en el moment històric en el que està vivint. I totes les aportacions de la ciència i tot el que va fent-se nou a nivell d'investigació ha d'arribar així si volem una escola de qualitat, perquè els nostres alumnes ara d'infantil que tenen 4 anys estem preparant-los per al futur, no estem preparant-los per al passat. Els moviments cívics són els que donen suport i cabuda a l'escola en valencià, en aquests moments, i jo crec que va tindre continuïtat. Actualment, continuar lluitant per una escola valencià significa, per una banda, que no s'han assolit uns objectius que havien d'haver-se assolit fa temps. Des d'aquest punt de vista, dius, una decepció. Però des de l'altre punt de vista, més positiu, suposa que encara estem vius, no? Suposa que hi ha una vitalitat al voltant del món de l'ensenyament, que és aquesta vitalitat que fa que 200.000 persones cada any isquen al carrer quan les trobades d'escoles en valencià. Aquesta vitalitat fa que des d'amplíssims sectors de l'ensenyament es reclamen més mitjans, es reclamen més recolzament a l'escola en valencià, més oferta. És a dir, aquesta vitalitat que tenim fa que se pugui continuar avançant en la nostra concepció d'escola i en el determinat tipus d'escola que reivindiquem. Ahí estem. Això vol dir que té sentit per a molts de nosaltres, no? I que, per tant, és un bon sentit de mantindre's viva, no? De ser positiu, de que encara és una bona oferta, no? És una bona eina. És lluita, però també és il·lusió del dia a dia de treballar en la nostra llengua. Jo crec que això, l'escola en valencià continua tenint aquesta transmissió de valors. El que passa és que, possiblement, a la societat valenciana aquests valors han quedat molt aigualits, per dir-ho d'alguna forma. I seria necessari recuperar la il·lusió, tornar, col·locar-los davant d'aquesta estructura. I aquestes generacions que han estudiat en valencià, especialment aquelles primeres generacions o les generacions que ho fan des d'un punt de vista de convenciment i de consciència, lògicament sí que tindrien aquestes capacitats, aquestes habilitats i possibilitats, el qual ens invitaria a pensar, a ser optimistes, a dir, bueno, això pot canviar, pot haver un canvi qualitatiu importantíssim, però no hem de perdre de vista un element molt important, i és el poder econòmic. I el poder econòmic està on està, i està en el món castellà, i el poder econòmic està absolutament castellanitzat. La necessitat de que quan els xiquets isguen de l'escola, els xiquets, els joves, quan isguen de l'escola, tinguen la possibilitat de continuar visquent en valencià. L'esforç normalitzador que s'ha fet des de l'escola durant 25 anys tinga eixida i continuïtat en la resta d'usos socials. Necessitem més cinema i més teatre en valencià. Necessitem més música en valencià. Necessitem més referents en valencià. Referents, vull dir, de botigues, de carrers, de polítics que parlen en valencià, del president de la Generalitat i consellers que s'expressen en valencià, d'una visió més normal de la televisió valenciana. Necessitem mitjans de comunicació en valencià.
l'escola valenciana tindrà un futur tant i com la vulguem. És que la van començar, això esperem, que ara el moviment està millorant, és cert, i que esperem i desitgem que si va en augment tindrà el reconeixement que ha de tindre. Quin és el futur? No ho sé, però sé que el present en mi és viu i jo vull que siga viu en els meus alumnes. Si és viu i té per a ells sentit i significat, segur que té futur.